Benvinguts al supermagnífic Teatre de Lletres. Començam! Avui veurem i escoltarem el so de la lletra B. Na Victòria, la vaca, viu devora un volcà ple de vegetació. Na Victòria, la vaca, ven verdures a la tenda de queviures. En Vicenç, el cavall, vol civada. Val 20 cèntims. Els divendres, si fa vent, navega amb el seu veler violeta. I si repeteixes amb nosaltres les següents paraules que contenen la lletra B? Vaca, Vaca, volcà, volcà, cavall, cavall, vent, vent, violeta. violeta. Molt bé! Hem conegut un parell de paraules que duen la lletra B. I vosaltres en sabeu algunes? El proper dia veurem paraules amb una lletra diferent. Adeu!